Hipoteques. Hem assistit en aquests últims anys a la nul·litat de les clàusules sòl, a la nul·litat dels interessos abusius i ara, de nou, assistim a la nul·litat de les clàusules de venciment anticipat. Soc Josep Ruaix, advocat, col·legiat i cap 21.814. En aquest canal de YouTube vull compartir amb tu la meva experiència perquè d'alguna manera et sigui útil en la vida. També espero prendre dels teus comentaris. Et convido a que t'uneixis a la meva recerca de la veritat, encara que sigui subjectiva. Cada setmana a Ruaix Legal TV. Què és una clàusula de venciment anticipat? Una clàusula de venciment anticipat és que quan nosaltres hem fet un préstec, sigui un préstec hipotecari o sigui un préstec normal amb una entitat bancària o amb un prestamista, normalment sempre hi ha una clàusula que diu que si em deixes de pagar 3 o 4 quotes, llavors jo puc declarar el préstec totalment vençut. És a dir, si nosaltres hem fet un préstec de 10.000 a pagar en 5 anys, són 300 euros cada mes, hem pagat durant un any i llavors el segon any deixem de pagar 3 quotes, ens poden exigir que tornem la totalitat del préstec degut per haver deixat de pagar 3 quotes. Doncs aquestes clàusules són les que el Tribunal Suprem, en una sentència del 11 de setembre de 2019, declara que poden ser nul·les, que poden ser abusives. En què es basa? Es basa en que l'article 1124 del Codi Civil espanyol diu que els contractes normalment estan perquè es compleixin. S'han d'intentar complir fins al límit de la manera raonable possible i que només es poden resoldre aquests contractes quan el seu incompliment sigui impossible o molt complicat, també tenint en compte quines són les circumstàncies de cada una de les parts del contracte, perquè pensem que en un contracte sempre hi ha dues parts i cap de les parts pot declarar unilateralment que resol un contracte sense acord de l'altre. Això és una cosa que està reservat als jutges en el judici. I és principalment per això que s'estableixen aquestes clàusules de venciment anticipat. El Tribunal Suprem recull una jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que ha vingut declarant que, efectivament, en aquests casos s'ha de valorar quina és la gravetat de l'incompliment contractual. És a dir, si nosaltres hem fet una hipoteca a 25 anys, i resulta que hem pagat durant 7 anys la hipoteca religiosament tots els mesos i als anys 7è tenim un problema per pagar i no podem pagar durant un mes, 2 mesos, 3 mesos, mal paguem i al final arribem a acumular 3 o 4 quotes impagades. Hi haurà que veure si en el nostre contracte que vam firmar l'escriptura al notari d'hipoteca diu que llavors el banc pot declarar unilateralment i per si mateix resol el contracte per incompliment i executar-nos per la totalitat de la hipoteca. És clar, el que ve dir el tribunal és que probablement això no és proporcional. Si hem estat pagant durant 5 anys i no puguem pagar 3 quotes, és un incompliment realment important? Aquesta és la pregunta. I la resposta és que el tribunal considera que, en principi, d'una manera automàtica, no és un incompliment suficient com per declarar el contracte incomplert i declarar el venciment anticipat de totes les quotes. La nova llei hipotecària que va entrar en vigor a mitjans de 2018 estableix que si és durant els primers 5 anys d'hipoteca el banc ha d'esperar 6 mesos i si han passat els 5 anys d'hipoteca l'incompliment ha de ser de 12 mesos, d'una manera legal. Ara està en dubte si el tribunal també consideraria que aquestes clàusules front al consumidor podrien arribar a ser nul·les perquè el que diu la jurisprudència i el que diu aquest tribunal és que s'ha de veure en cada un dels casos. De fet, si tenim una hipoteca, posem de 5 anys i no hem pagat durant 6 o 7 mesos, pot ser un incompliment important, pot ser un incompliment greu, però si tenim una hipoteca a 30 anys, probablement l'incompliment dels 4, 5, 6 o 7 mesos no sigui important ni podria arribar a ser suficient perquè el banc tingués la potestat de declarar totalment vençut el tema. La sentència a la que ens referim es tracta d'un home que tenia un préstec d'interès variable de 100.000 euros i que tenia una clàusula que venia a dir que sense necessitat de requeriment previ el banc podria donar
per vençut el préstec i exigir judicialment la deuta de totes les quantitats vençudes i no pagades i de totes les pendents de pagar amb els seus interessos, comissions, gastos, etc. I és precisament aquesta clàusula, aquí parlem d'un sol venciment, però podríem parlar d'un, de dos o de tres, perquè l'important d'aquesta jurisprudència és quina és la gravetat de l'incompliment. Si us trobeu en un cas en el qual no heu pogut pagar la hipoteca durant, per exemple, 6, 7 o 8 mesos, però esteu intentant tornar-la a pagar i aneu pagant, diguéssim, aquestes quotes, probablement podríeu resoldre el vostre problema intentant que la clàusula de venciment anticipat fos declarada nul·la, perquè l'incompliment no seria lo suficientment greu com per considerar que el vostre contracte ha estat incomplert. Si t'ha agradat el vídeo, dóna-li al like, subscriu-te, dóna-li a la campaneta per rebre notificacions. Si tens dubtes o vols que parlem d'algun tema en concret o que aprofundim en alguna circumstància d'algun cas que pugui ser més proper a tu mateix, posa-ho als teus comentaris, el pots posar de manera anònima i nosaltres intentarem respondre't el més aviat possible i, si és el cas, fer un vídeo sobre el teu dubte.